Bona hora. Els matins de Ràdio Molins de Rei, amb Oriol Romeu, Sílvia Artés i Roger Toset. Saludem a aquesta hora del matí, doncs, el portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Vila, en Xavi Paz. Xavi, bon dia i bona hora. Molt bon dia, molt bona hora. Bon dia i bona hora. Doncs ara parlant fora de micròfon, però ara sí que ja ho fem més oficial, del dia d'ahir, l'Ajuntament de la Vila obre el dia de la Constitució Espanyola, la notícia del Viu Molins de Rei, tot i que l'alcalde de la Vila, en aquests micròfons, ens va dir el dilluns que obriria, i els regidors del Partit Demòcrata s'acollirien a aquesta proposta de l'AMI, doncs, d'obrir els ajuntaments. Segons llegim a la crònica del Viu Molins de Rei, també confirmant que Roger Castillo de la CUP havia estat a l'Ajuntament. Li preguntaria a en Xavi Paz què van fer els regidors del PSC, perquè llegeixo en aquesta notícia que els regidors del PSC, soci del govern municipal del Partit Demòcrata, sí que han gaudit del seu dia de festa. Bé, jo amb el José no he parlat, per tant no doncs sé en què li preguntem directament es fonamenta per dir això, però en qualsevol cas el que sí que et puc dir és el que no vam fer, i no vam fer postureo. Nosaltres vam actuar com actuem normalment, amb un calendari que estava aprovat pel govern, un calendari que té els seus motius, diguéssim, i els seus festius, o bé per motius eclesiàstics, o bé per motius de festa que tenim, o per commemorar el dia d'ahir un text com és la Constitució, que jo crec que ara se l'està acusant com si ara fos el gran enemic la Constitució espanyola. Escolteu, nosaltres estem per treballar sent de regidors, que al final vol dir, i qui sap què significa ser regidor, vol dir que treballes tots els dies de l'any. No és que diguis treballes un dia descanses. Estem en disposició de treballar, i més quan estàs governant, tots els dies de l'any. Tots els dies de l'any pot sortir una emergència, tots els dies de l'any estàs en disposició de treballar per la vila, sigui 11 de setembre, que també treballem, per cert, amb uns actes institucionals també treballem, o sigui també 12 d'octubre o sigui 6 de desembre. Per tant, el que no compartim, això en absolut, és aquesta mena de postureo, diria jo, tant de moda ara amb els joves aquesta frase i aquesta expressió, que el que vol dir és una mena de desafiament no se sap a què, quan realment jo crec que, i això no ho dic jo, ho diu aspectes com el Xavier Rius, periodistes com el Xavier Rius, que es diuen independentistes però alhora són crítics amb el procés, que és que en alguns moments sembla que estiguem a un pas col·lectivament de fer el ridícul com a país. Per tant, escolteu, jo crec que l'aspecte hauria de ser molt més seriós que tot això. Jo sóc dels que crec que la Constitució en el seu moment ha fet un paper importantíssim, no el text, sinó el que representa, que és el consens que va haver en el seu moment, per cert, votat pel poble de Catalunya en el seu moment, perquè ara sembla que els que demanen poder votar doncs obliden que aquesta Constitució va ser refrendada també pel poble de Catalunya i que la pròpia Constitució estableix els mecanismes pels quals es pot modificar. Per tant, a partir d'aquí nosaltres treballem, hem treballat i continuem treballant per Molins de Rei, sigui el dia que sigui, però sense necessitat d'haver de fer postureos d'aquests més aviat ficticis. Que ja va passar, de fet, el 12 d'octubre a l'Ajuntament de Badalona, i també doncs, a les xarxes, on és força actiu en Xavi Paz, doncs ja va tenir certa enganxada, per exemple, amb el regidor d'Esquerra Republicana, Eduard Suárez, que acusava el govern municipal de còmplice d'un genocidi. Perdoneu. Torno a dir, estem en un moment que i que els temps havien canviat. I tant que han canviat els temps. I tant que han canviat els temps, i a més nosaltres estem canviant molins, cosa que no van fer els altres governs en aquest sentit. Per això estem treballant per una biblioteca que mereix Molins de Rei des de fa 30 anys, per això estem treballant per unes instal·lacions esportives com les del Ricard Ginabreda, que fa molt de temps que Molins es mereixia, i per això estem treballant per tantes i tantes inversions i programes socials també que Molins de Rei havia de tenir i no tenia fins aleshores. I tant que som conscients que els temps i les necessitats i el govern local ha canviat, per tant, i acosta el que són els somnis dels molinencs també en aquest aspecte, que sí que és de la nostra responsabilitat, que és el govern local, amb inversions com el pati de Palau, que representa el que molta gent
pensava des de fa molt de temps que havia de tenir una zona verda i finalment aquest govern la va fer realitat en el mandat anterior, o facilitant una suspensió de llicències urbanístiques per tal de tenir un catàleg del patrimoni, cosa que després de 40 anys doncs, Molins de Rei no tenia. I tant que estan canviant les coses, i tant que estem canviant Molins de Rei en positiu i complint el que havíem nosaltres compromès amb els vilatans de Molins de Rei. En canvi, des de certs partits de l'oposició acusen el govern municipal de mentir quan el govern diu doncs, que ha perillat, en certa manera, el tema de la suspensió de llicències per la falta doncs, o que, per algunes declaracions que han fet els partits de l'oposició. Jo tampoc he vist enlloc que diguin que mentim. Hi ha una diferència de criteri que, segons ells, no hem defensat prou el patrimoni. Jo crec que això es demostra en fets. En fets són que mai cap govern havia invertit tant en el patrimoni com haurem invertit en aquest mandat nosaltres, i si arribem a bon port i aprovem un catàleg del patrimoni, haurà estat aquest govern el que, després de molts debats i molts intents, haurà estat aquest govern el que haurà aprovat el catàleg de patrimoni, a diferència d'altres governs que fins ara no havien estat mai capaç d'aprovar-los. Per tant, això és objectivable. Això és inqüestionable, doncs, que aquest govern haurà treballat pel patrimoni com cap altre govern ho haurà fet fins ara. Per tant, això no és qüestió de subjectiu de si és o no és. Això que estic parlant jo ara actualment, si algú no està d'acord que, diguéssim, posi els arguments en contra d'aquests que jo estic exposant, però són així, és a dir, és inqüestionable que estem rehabilitant l'edifici del Molí, és inqüestionable que rehabilitarem el Palau dels Requesens en la seva façana i en la seva coberta en aquest mandat, i és inqüestionable que d'aquí 2 anys tenim el termini per aprovar aquest catàleg del patrimoni i que hores d'ara tenim aprovada una suspensió de llicències que fa que està preservant doncs, aquests 168 edificacions que hem tractat i hem parlat en aquesta comissió del patrimoni creada el mes de febrer del 2016. Per cert, tractant aquesta qüestió, algú em preguntava com sabrem si la nostra finca està afectada per la suspensió de llicències, és a dir, si pot entrar a formar part d'aquest catàleg. Això és el compromís que nosaltres hem fet. A partir d'aquesta suspensió de llicències, ara no estem obligats, però publicarem un avanç informatiu per tal que els propietaris d'aquestes cases sàpiguen que la seva pot ser susceptible de protegir-se, i després, en qüestió, esperem, de 2-3 mesos com a molt, puguem aprovar, fer l'aprovació inicial del catàleg, que vindria a ser el que és el precatàleg, a partir del qual ja establirem els graus de protecció d'aquestes cases, diguéssim, susceptibles de ser protegides. I és llavors el temps que tindrem per fer aquesta aprovació definitiva del catàleg. Vol dir que totes les cases que nosaltres haurem aprovat en l'avenç estaran en el catàleg inicial? Això és el que hem de continuar debatent i continuar treballant en aquesta comissió del patrimoni que vàrem constituir el passat mes de març. M'imagino aquest avenç podent-se consultar doncs, a l'Ajuntament com a altres actes es poden consultar, no? Suposo. L'avenç, sí. Per això la nostra rapidesa i voluntat de publicar-ho el més aviat possible per no preocupar en excés a la població en aquest sentit, els que poden pensar que poden estar afectats per aquesta suspensió de llicències. I aclarim una altra cosa, perquè Sílvia Guillén dijous passat el que deia és que ja hi existia un document elaborat per al regidor de Cultura de llavors, en Jordi Romeu, al voltant d'aquesta qüestió del patrimoni, de quan hi va haver aquest canvi de govern. El 2011, quan Xavi Paz assumeix l'alcaldia... Igual se'l van dur... Existia algun tipus de document? Nosaltres no vam trobar cap document i no, que hi haguessin informes sobre aspectes concrets és una cosa, que hi hagués un diguéssim principi, un estudi sobre el que podria ser un catàleg, a mi no em consta, i en qualsevol cas doncs això ho haurà d'esvetllar el senyor Romeu, haurà d'esvetllar el regidor de Cultura llavors de l'època, que també a més formava part del govern anterior i per tant hauria de saber-ho. A mi no em consta que hi hagués cap govern d'aquests, cap document d'aquests, i per tant en aquest sentit, per això aquest govern el 2011 encarrega un estudi que s'ha lliurat a finals del 2013, a partir del qual pot encetar tots els treballs previs que seran necessaris per fer aquesta aprovació definitiva del catàleg, i a partir dels quals llavors pot crear la comissió i pot establir els debats i els treballs a partir de tenir un document, que és el que
és entregat a la Junta, a aquest govern, a finals del 2013. Bé, hem començat parlant del Dia de la Constitució, hem anat evolucionant cap a altres temes que tenia anotat, per exemple, i ara sí, després de deixar aquesta qüestió del 6 de desembre, el divendres hi van haver els 5è Premis de l'Esport, una de les regidories que té la responsabilitat en Xavi Paz. Si no vaig errat, segona ocasió, que es feia en un altre marc, que es feia en el marc del Teatre de la Peni, després d'iniciar-se a la sala d'actes de la Federació. Quina valoració en faria en Xavi Paz d'aquesta nova edició dels Premis de l'Esport? Doncs mira, em faig meva la valoració que va fer en Josep Tena, que és el que se li va donar el reconeixement a la trajectòria esportiva, que tots vam poder escoltar atentament el que van ser els seus mèrits esportius de l'època, que sí que podíem conèixer de lluny, no? Podíem haver sentit, però no amb la seva dimensió i d'aquesta manera tan completa com es va resumir la seva trajectòria, i que ell mateix va dir, escolta, us ha quedat uns premis maquíssims, m'han arribat al cor, crec que això és molt positiu per l'esport de Molins de Rei. Per tant, jo em faig meva la seva valoració també. Jo crec que són uns premis que inclús alguns van criticar quan els vam crear ara fa 5 anys, alguns els van criticar, però jo crec que han quedat absolutament consolidats com uns premis que al final de la temporada, diguéssim, quan ja ha començat la següent temporada, però quan el moment més propici per conjuntar els esports individuals i els esports col·lectius, a l'entorn de finals de novembre, començaments de desembre, doncs es fa aquest reconeixement amb aquestes diferents categories que expliquen i ensenyen el que per nosaltres és l'esport. Són els valors de l'esport, és l'educació, és la trajectòria, és la millor promesa, la millor esportista masculí i femení, també els grups, i certament, com molt bé tu has dit, vam començar de forma modesta aquests premis ara fa 5 anys a la Federació Obrera. L'any passat hi va haver un canvi en el sentit que es va introduir el concepte finalista en algunes categories, que feia, per tant, que la sala de la Federació quedava petita. Ens vam arriscar i vam provar de fer-ho a la Joventut Catòlica, a la Peni, va agradar molt, i això és el que ens va fer que repetíssim aquest any el mateix enclavament, el mateix lloc que fos a la Peni, i que realment va donar, jo diria, com un acte senzill, perquè tampoc ha de ser un acte molt fastuós perquè ens entenguem, però un acte molt senzill però molt entranyable i de reconeixement del món esportiu de Molins de Rei, que jo crec que ha caigut molt bé. Bé, doncs aquesta era una de les qüestions que passaven la setmana passada, on també, per cert, i no ho havíem valorat amb en Xavi Paz, l'alcalde ens avançava que es construirà, atenció, un pas per vianants i bicicletes que permetrà travessar el riu, una proposta que posarà d'acord els ajuntaments de Sant Vicenç i Sant Feliu amb el de Molins de Rei, i que cadascú finançarà una part, tot i que el gruix l'assumeix l'àrea metropolitana. Què us sembla des del Partit dels Socialistes de Catalunya? Ens vam acollir de seguida, la valoració nostra com a govern i com a grup municipal socialista va ser molt positiva en el moment que se'ns va explicar aquest projecte ara fa un any, ben bé, perquè la gent sàpiga el que estem parlant i la gent que s'acosta al riu sap, primer, que és objectiu d'aquest govern rehabilitar i arreglar el camí al riu, tal com vam fer des de la Riera Vallvidrera fins al Papiol, això de continuar des de la Riera Vallvidrera en tot el trajecte del camí del riu que hi ha per Molins de Rei fins a l'alçada de Sant Feliu, i que, per contra, l'altre aspecte del riu és millorar la seva permeabilitat entre vessants del riu, entre la vessant de Molins i la vessant, podríem dir, de Sant Vicenç. La gent que va pel riu sap que, per exemple, a l'alçada de Sant Joan d'Espí amb Sant Boi hi ha una passera d'aquest tipus, que són inundables, vol dir que és el típic pont de ciment, ben construït, que en el 80-90% de dies que el cabdal del riu és el que és del Baix Llobregat, és transitable, però que en moments que s'incrementa el cabdal del riu doncs és un pont d'aquests que l'aigua passa per sobre, per tant no és transitable. Però és transitable, torno a dir, amb el cabdal actual del riu en el 90% dels dies. Doncs bé, aquella estructura, aquell projecte, hi ha la intenció de repetir-ho en altres llocs del riu per tal de guanyar i facilitar aquesta permeabilitat del riu, que no hagis d'anar a distàncies molt grans per passar d'una vessant a l'altra, d'una ribera a una altra del riu. I per tant, és en aquest sentit on se'ns va proposar aquest projecte treballat
per l'àrea metropolitana i que financem conjuntament perquè ens agafa els 3 municipis, que és Sant Vicenç, Sant Feliu i Molins de Rei. I en aquest sentit, per tant, l'àrea metropolitana sí que es compromet a finançar una gran part, però també ajudem la resta de 3 municipis. Això es produeix a l'alçada, passat just el que és la bencinera que hi ha entre el límit de Molins de Rei i Sant Feliu. En allà també hi ha una riera d'aquestes que arriba al riu, que també Sant Feliu farà un pont, un pont per creuar aquesta riera i no haver d'anar a recular el camí del riu interior que està més a prop de l'autopista, i per tant això nosaltres lliga absolutament amb el nostre objectiu de rehabilitació del camí del riu, de preservar els nostres espais naturals, de fer-los més accessibles i alhora també de facilitar tota l'activitat física a l'aire lliure, que per tant per nosaltres és absolutament important. Esperem poder presentar aquest projecte doncs, el més aviat possible conjuntament i que alhora després sigui realitat doncs, màxim en un termini d'un any i mig, 2 anys. I la setmana passada, si ens escoltàveu, parlàvem del molí arran doncs, d'aquest punt que hi va haver al ple, ara ja fa uns quants dies, a finals del mes de novembre. Li preguntaríem a en Xavi com està el trasllat pel que fa al Museu Municipal, un altre dels temes també importants pel que fa a l'àmbit de cultura que tenim a la nostra vila. Hem parlat molt del museu, de diverses conferències i actes que s'han anat organitzant també a la sala gòtica, però a nivell físic, de trasllat, com està la situació? Físic hem tingut algun que altre problemet que ha fet que s'hagi allargat el termini d'obres d'aquesta primera fase del museu que s'està fent actualment. Esperem que això, a l'entorn del mes de finals de desembre, començaments de gener, acabi aquesta fase d'obres, i això és el que ens ha de permetre tornar a reobrir la sala d'exposicions de Can Ametller i alhora també inaugurar aquesta primera planta del Museu Municipal, en el que, al nostre entendre, primer de tot haurà de tenir una sala del Miquel Carbonell Selva, que és el que sempre hem dit, més enllà de després continuar treballant per tota la totalitat del museu, que això evidentment doncs, en aquest mandat serà difícil, en aquest mandat l'objectiu de fer aquesta primera rehabilitació, perquè després també ha de portar a terme aquesta rehabilitació integral de Can Ametller, que per tal de portar-se i fer-se realitat hauria de tenir un substitut aquest edifici per les dependències municipals que actualment hi són, i és portar a terme aquest projecte museològic que deia que Molins de Rei es brindava un projecte de museu que deia Molins de Rei Cruïlla de Camins. Aquesta és la totalitat del projecte del Museu Municipal. Tenia una primera fase, torno a dir, que era la rehabilitació de la primera planta, que és la que estem fent actualment. Jo crec que en qüestió d'un mes i mig l'acabarem, i per tant Molins de Rei haurà fet també un pas molt important d'un projecte aprovat a l'entorn dels finals dels anys 80, que ja va disposar que el Museu Municipal havia de traslladar-se a Can Ametller, i en aquest sentit doncs, serà realitat aquesta primera fase, torno a dir, dedicat al Miquel Carbonell Selva. Bé, per cert que la sala d'exposicions sembla que ens anunciaven des de la Comissió de Cavalcada de Reis que es transformarà en la fàbrica dels somnis d'aquí uns dies. La planta baixa. La planta baixa, la planta baixa és el que estem treballant. Nosaltres aquest any tenim un projecte molt engrescador amb la Cavalcata de Reis, una perspectiva que canviem, aprofitem la carpa de l'Espai de la Mariona per tot el tema de disposar les carrosses en allà en comptes de Can Ametller, i això ens permet també tenir recursos econòmics per preparar aquest projecte que fa temps que la Cavalcata de Reis estava treballant, i és de fer aquest projecte de la fàbrica dels somnis, diguéssim que tenim moltes ganes de veure, que ho estan preparant amb molta il·lusió i que ens disposarà de major agenda, diria cultural també, a l'entorn de les festes de Nadal i també pels més menuts, enguany a Molins de Rei. Per tant, moltes ganes de veure-ho, estem preparats i ja diguéssim disposats amb aquest calendari que tindrem la Fira Nadal, que després tindrem la rebuda al Patxamalí, i també en paral·lel, torno a dir, aquest projecte nou, amb escenaris, amb tota una preparació de l'espai que s'està treballant des de fa temps i que ens permetrà gaudir d'aquesta sala d'exposicions d'una forma diferent al que havíem fet fins ara. Ho veurem d'aquí uns dies, quan s'acosti ja a l'arribada dels Reis Mags d'Orient. Fins aquí l'espai de preguntes al Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu portaveu, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres, molt bon dia. Bona setmana.